És un himne que van representar els de Gol de Bom l'any 1992 amb el seu musical Flor de nit. Una cançó en què ens assegura que el paral·lel té de tot. El paral·lel de llavors, certament, poc té a veure el paral·lel d'ara amb el paral·lel de principis de segle, ni amb el paral·lel de la postguerra, ni tampoc té gaire a veure amb el paral·lel de l'any 1977. Un any en què un jove Paco Morán, que acabava d'arribar a Catalunya, que s'estrenava a Catalunya, arrasava el Teatre Thalia, amb aquesta és la cançó que us comentàvem abans, el paral·lel que té de tot. Un jove Paco Morán que arrasava l'any 1977 al Teatre Thalia amb violines i trompetes i ho feia al costat d'una jove i una gran, Ana Maria Mauri. Exactament és el moment, aquest moment emocionant de donar la guineueta honorífica a l'Anna Maria Mauri. Per fer-ho, sisplau, demanem la presència a l'escenari del senyor Miguel Jurado, que es fet tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Badalona. La guineueta que entreguem aquesta nit, que ens fa molta il·lusió, la guineueta honorífica, és per l'Anna Maria Mauri, però, sí, perquè tornem a reiterar, però volem que qui l'acompanyi de l'escenari sigui una persona que ens la pugui descriure. Poques definicions i presentacions necessita l'Anna Maria, perquè és una actriu consolidada dins l'escena catalana, però la volem conèixer també en la seva faceta més personal i per això demanem que el Paco Escudero, un amic seu de tota la vida, sigui qui l'acompanyi fins a dalt l'escenari del Teatre Sol. No l'acompanyis, Paco, perquè l'Anna Maria li agrada que s'ha avançat, eh? S'ha avançat. Jo ara ja no la puc acompanyar, sinó l'acompanyaré dins de l'escenari, que és on ella sempre està. Hola, Anna Maria. Eterna i sobretot, una gran dona, amiga. A les nits insegura, als matins rompedora, amb geni, amb figura i amb un cor que no cap amb aquest escenari. Començaré dient que jo no soc persona de discursos, jo soc actriu i aleshores els discursos no em van. Jo sempre interpreto quan estic a l'escenari, però no ara aquí, no, I llavors no sé dir un discurs. Però bé, potser sí que us puc dir que jo em sembla que a la panxa de la meva mare ja interpretava, ja feia teatre a la meva manera. I quan era petita, doncs, vaig fer bastants disbarats i pujava al llit de la meva mare o el meu pare, que hi havia un armari mirall davant, amb les sabates plenes de fang, els hi deixava les vànoves, em portava cada sorra. Bé, aquesta n'és una. L'altra, a veure que allò no podia ser, doncs m'anava a casa als veïns i pujava dalt de la taula. I allà jo es veu que necessitava sentir-me amunt, trepitjar fusta. I bé, pujava allà a la taula, recitava, cantava, això de molt petita, I aleshores, un dia amb el cap, vaig trencar-los la làmpara, o sigui, una altra de bona. Així és que explico una miqueta la meva vida i les coses que feia, que jo feia teatre i ja dic com vaig néixer. Aleshores, jo agraeixo molt als amics del Teatre Zorrilla, a tot Badalona, perquè sé que sempre m'han estimat i m'han apreciat, ho sé, i voldria, ja sé que tots diem gràcies, ho agraeixo molt. Llavors jo voldria dedicar aquest premi
aquest reconeixement al meu pare i a la meva mare, que sempre vaig tenir el seu suport, sempre. A les meves filles i als meus nets, al meu germà Marcel i al meu germà Juli i a tota la família Mauri. A tots aquests, jo els hi dedico aquesta guineueta. Agrair a los amics del Teatre Sorrilla la tremenda tasca que estan fent. Aquesta 15ª edició és important, ja hi ha majoria d'edat per fer-lo. I en segon lloc, agrair també a tots els premiats perquè han participat i s'han guanyat con tota una tasca d'un any. Moltes gràcies, que aneu bé i fins el proper any.